Doncs Spelian és un programa d'intercanvi online que ho fas amb gent d'altres països, en aquest cas és d'Anglaterra i França, de les ciutats de Londres i París, en el qual doncs, tu setmanalment parles amb ell per videotrucada i feu una conversa. Les converses estan pautades per la web, com veieu aquí, per exemple, aquesta era del primer dia que ens havíem de conèixer, i doncs el que fas tu en aquestes videotrucades és que durant 15 minuts tu ets com el professor de castellà de l'altra persona i doncs feu activitats en castellà relacionades normalment amb la cultura o l'art o la llengua espanyola, i després els altres 15 minuts de la trucada doncs és ell el que fa una mica com de professor teu i feu com un diàleg en anglès o francès, també parlant dels mateixos temes. I doncs Spelian crec que és una molt bona manera de complementar els teus estudis en anglès de l'escola, ja que pots aprendre molt més com es pronuncien les paraules en l'anglès natiu o el francès natiu, i també és una molt bona manera de conèixer nova gent i de tenir com més habilitats lingüístiques amb l'idioma estranger.